El meu nom és Magda i el meu negoci és Muebles El Canario. Aquest negoci té 37 anys i ens dediquem a lo que és el mobiliari i a tot el que té que veure en el descans. El que més m'agrada del meu negoci és el tracte directe amb la gent i assessorar als meus clients en el que és l'experiència i sabidoria que m'han inculcat els meus pares. El que també m'agrada molt és quan te ve un client i te diu: Magda, el sofà o el matalà pel producte que m'has venut estic supercontent en ell, estic descansant molt. Per mi això no té preu, perquè ahir jo veig que l'assessora correctament al meu client. La idea de sorgir aquest negoci va ser per mon pare, perquè això és un negoci familiar. Ell és tapisser i ell munta la tapisseria primer retapissant sofans i cadires. El nostre negoci ha evolucionat satisfactòriament durant aquests anys. Hem introduït més productes. Ara tenim més sofans, més sillons relax, tant manuals com elèctrics. Hem ampliat la nostra zona de descans, tenim més mobiliari i també hem introduït moble kit. Tenim molta quantitat dels nostres clients que se porten mobles i es munten ells a casa. Si li sorgeix algun problema, nosaltres estem ací i ho solucionem el més pront possible. Per mi la formació és molt important. Jo sempre estic reciclant-me, perquè hi són coses noves i tens que reciclar-te per això donar-li la millor informació als teus clients. Sempre estem mirant les noves tecnologies i també l'últim que és al mercat, per així oferir-lo als nostres clients. Sobre les noves tecnologies nosaltres tenim una pàgina web. També utilitzem molt el Facebook, on fiquem les promocions que tenim de la botiga. També tenim grups de WhatsApp que també publicitem ofertes. També tinc que dir que avui en dia la gent jove està molt incluïda en les xarxes socials, però a banda n'hi ha la gent major que ja no està tan introduïda en les xarxes socials. Entonces nosaltres el que creem és tenim uns folletos de publicitat que busonegem en Sueca i en els pobles del voltant per arribar a aquest grup de gent. El que aporta el meu negoci a un poble com Sueca és la proximitat de tindre una tenda especialitzada en descans sense tindre que desplaçar-se. Perquè avui en dia molta gent vol anar-se'n als centres comercials. El tracte en un centre comercial és més xelat. En qualsevol negoci del poble és un tracte més familiar i jo crec que és millor. I poden trobar tot el que siga en el poble. El meu consell per als nous emprenedors seria que, ante tot, que tinguin moltes ganes de treballar. N'hi ha que fer moltes hores, ser molt positiu i molt constant. Arremar per a mi significa la unió dels diferents comerços locals. Quan més estiguem junts, més beneficis anem a traure, perquè jo penso que la unió fa la força.